Sol és una apreciació. El nom del meu poble en castellà i en valencià és Ontinyent. No té traducció. Perquè no té traducció, el nom oficial del meu poble és Ontinyent. Vull dir, igual que Burjassot no se traduce Burjassote, no? O Requena en valencià no és Requén, no? Vull dir, el nom del meu poble és Ontinyent, en valencià i en castellà, nom oficial. No té traducció, val? Però que això és lo de menos. Disculpe, no, ¿desde cuándo? Solo es porque vostè té la manera de dir-li Onteniente i no. El meu poble es diu Onteniente. He dicho toda la vida Onteniente. Pues no, el nom oficial del poble, crec que des de l'any 80 i algo, és Ontinyent. Bueno, pues si castellà és Ontinyent, respetaremos y diremos Ontinyent. Pero para mí es Onteniente. Lo entiendo, yo si me llaman Jordi y Jorge me giro igual. Pues en Ontinyent em passa lo mateix. Pero el nom oficial és Ontinyent.